totes a un nou episodi i, bueno, avui serà un episodi diferent i no només perquè vingui amb cadira i m'hagi lesionat de la cama i se'm hagi caigut una dent, sinó que també serà diferent per al contingut que veurà. Fins ara! Aquí estem, havent passat la meitat pràcticament del confinament, després de 24 o 25 dies. Esperem que ja ara comencem a descomptar enrere. Han passat dies bons, que ens hem pogut retrobar doncs, amb aquest ambient familiar, ho hem vingut tots junts. Hem passat dies complicats, perquè no és fàcil estar tants dies aquí tots junts tancat. Per tant, avui farem un capítol diferent on us mostrarem, entre altres coses, doncs, com anem amb l'arc de Sant Martí, que el Marc va començar a fer respecte a la química de la felicitat, o el Gabriel també va començar a fer doncs, amb un quadrant que es va construir. I bueno, això és el que veurem avui. Marc, com podem veure aquí, hem passat ja gairebé la meitat del confinament. Ens expliques com va el teu arc de Sant Martí de la química de la felicitat? Sí, doncs mira, ja hem passat quasi la meitat i tenim quasi tot complet. Tenim 4 forats, un per la melatonina, no, 3 per la melatonina i un per l'endorfina. Primer començaré per l'endorfina i mira, aquest dia va ser perquè vam tenir una crisi tots i no ens venia de gust fer res, ni jugar, ni reir, ni riure, ni activitat física, i ens vam passar tot el dia aburrits. I aquests altres tres de la melatonina, doncs, per lo de la llum natural, perquè no feia molt bon dia, i per no tablet ni telèfon abans d'anar a dormir, aquests dies, aquest, tots aquests sí que ho vam complir, però aquests vam quedar a veure una pel·li i al final no la vam veure, i llavors vaig estar amb la tablet fins tal i bueno, al final no es va complir i ja està. Gabriel, estic veient per la gràfica aquesta que hi ha alguns dies d'alguna substància química que se t'ha quedat lliure. Ens expliques per què és? Bueno, perquè al meu poble hem tingut un dia gris, de pluges, i bueno, que hi ha dies que no hem pres el sol. He estat més estona parlant amb els meus amics, pel mòbil i això. Respecte a les endorfines, hem tingut una crisi familiar, perquè no hem pogut ni jugar, ni riure, ni fer activitat física. Ens ha passat quan he tingut un dia així de pluges i no un bon temps i a casa, que també afecta molt, perquè estem tots com més apagats i no tenim la llum del sol per despertar-nos. Raquel, la Gemma 1997 ens pregunta des del canal de YouTube, ens diu, ens afirma, que quan parlem des del principi de 4 elements de química de la felicitat, i de sobte n'apareix un altre, un cinquè, que no té clar què és. Pots explicar-ho? Sí, és cert. Hola, Gemma. En el moment en què estàvem fent les gràfiques amb els nois, no?, va aparèixer un cinquè element, la melatonina. La melatonina la vam posar per la seva enorme importància. És l'hormona de la son. És la responsable de que a la nit, quan cau la llum, comenci a entrar-nos aquesta soneta, ganes de dormir, i al matí, en el moment que surten els primers rajos de sol, també ens despertem. Això passaria de manera natural. És necessari que estiguem a les fosques, absolutament a fosques, perquè segregui, i és molt important també per molts processos que tenen a veure amb el nostre sistema immunològic, per això la vam posar, els processos inflamatoris, etc. Llavors, la tenim en compte i la registrem a les gràfiques, quan les hores que dormim. Justribo RPM ens felicita per la iniciativa i ens demana exemples de gestió de conflictes en família durant el confinament. Gràcies, Justribo. Sí, mira, de fet, és tan important la gestió dels conflictes durant el confinament que dedicarem un capítol sencer a poder parlar d'això i explicar-vos, compartir-vos les eines amb les quals nosaltres gestionem.
Gabriel PMS, al nostre canal de YouTube, et pregunta si hi ha algun lloc on puguem seguir les receptes dels batuts energètics que et prens cada tarda, si segueixes algun tutorial. Bueno, quan fa temps vaig buscar en YouTube desayuno para aumentar la massa muscular, que va molt bé per després de, o abans de fer activitat física, que repari abans la musculatura. I bueno, vaig posar desayuno para aumentar la massa muscular i un batut que, per berenar. Batido de proteína natural sin polvo para aumentar la massa muscular també. I bueno, el canal es diu BUFF, Buff Academy, acabat en Y, i aquests, bueno, aquests esmorzars i batuts m'han anat molt bé durant aquest temps. I bueno, sobretot comentar-vos que abans de fer això o buscar en altres llocs, comenteu amb els pares si estan d'acord o no, i mireu un nutricionista si diu que està bé el que esteu menjant i tot. Sunny the Hop pregunta com t'ho fas per aguantar un germà tan prota, i afirma que tens molta paciència. Sí, tinc molta paciència. He guanyat aquesta paciència gràcies a estar sempre envoltat amb nens petits, perquè jo em porto molt amb els amics del meu germà, són un amor de nois. I bueno, que et vas acostumant a com són i agafes aquesta paciència i t'acostumes. I a més, perquè ens l'estimem, no? I perquè es fa estimar. Es fa estimar, es fa estimar. Sí, és important. Marc, aprofitem per preguntar-te algunes qüestions que ens han arribat pel canal de YouTube. Hi ha gent interessada en saber coses de tu i coses que fas. Per exemple, un tal Hanseret Marchino, o algo semblant, pregunta, bueno, et diu que a ell també li agrada molt el parkour, que està absolutament a favor de la plataforma per construir un parkour park a Barcelona, i pregunta on pot veure vídeos teus en acció de parkour. Pues mira, Hanseret Marchino, o algo así. Jo estic intentant convèncer els meus pares per fer-me un canal tots aquests dies que estem confinats, posant els meus vídeos, clips allà i de tot, per, bueno, doncs perquè la gent pugui veure el que jo faig. I si ho faig, doncs ja ho diré, però de moment no ho pots veure a ningú lloc. Estem creant una plataforma per internet perquè la gent que estigui d'acord pugui firmar a través d'internet. Llavors, una vegada estigui creada, també ja avisaré. La Lluïsa Vilardell, Marc, ens diu que ho fas molt bé, que ho fem tots molt bé. Gràcies, Lluïsa. Marc, com t'ho fas amb el tema de la serotonina i de desconnectar 2 hores abans de dormir i les pantalles, en el teu cas la tablet? Doncs mira, jo bàsicament intento una vegada he sopat, que sopo sobre les 9, no tocar més la tablet. Llavors, veig una pel·li amb els meus pares, o juguem una mica a jocs de taula, veiem una sèrie o alguna cosa així. Llavors, després de sopar, ja no puc tocar la tablet i així no faig el de les 2 hores. Papa, l'Astrid 88 ens felicita per la iniciativa i bueno, que calen molts exemples com aquests, i bueno, ens pregunta quina previsió de temps i capítols teniu. Gràcies Astrid. Sí, bueno, és el que se'ns va acudir com a iniciativa, és el que se'ns va acudir per intentar contribuir amb el que nosaltres sabem fer, doncs, a la millora de les famílies d'una situació complicada com és el confinament. Previsió de temps. Tant de bo aquest fos l'últim capítol, perquè voldria dir que demà ja podem sortir al carrer. Com que això no serà així, anirem gravant capítols
i esperem gravar un últim capítol que es digui el postconfinament. I amb això donarem acabada la missió que ens hem plantejat. Gràcies, Estit. I ara sí, fins la pròxima. Una super abraçada.